És igual si és una falta llunyana caiguda a l'esquerra, una falta més propera caiguda a la dreta o fins i tot un penal. Aleix Cisteró és per excel·lència el millor xutador de faltes de la Lliga. La temporada passada va ser el defensa més golejador de la Lliga Multisegur, assegurant-se es transforma en bona part dels seus gols a pilota aturada. Bueno, el primer que faig és mirar la pressió de la pilota, ¿vale? Important, ¿sabes? Per mi és bastant important, per després saber com deu pesar-la, no? I controlar bastant la respiració, sempre marco les mateixes passes, ¿vale? Quan estic col·locat, doncs miro la posició del porter, si li he de pegar per sobre de la barrera, a vegades pots provar a buscar-li el seu pal. Bueno, una miqueta veus responsables, no? I si estàs amb confiança, doncs la proves, i si no, doncs vas buscar una bola picada al segon pal perquè acabi amb una acció d'estratègia. Si portem el temps als 18 anys meus, en aquells moments tenia representant, no? I tenia l'opció en aquell any justament d'anar a provar arreu d'Espanya, a diferents equips, i sempre he sigut bastant de casa i bueno, és una cosa que sí que ara amb el temps ho penses fredament i és una cosa que t'arrepenteixes de no haver provat quan ets jove, no, en aquest sentit, però bueno. I Andorra realment em quedava bastant a prop de casa, podia baixar els caps de setmana i vaig dir, vinga, va, anem-hi. I la veritat que molt bé, des del primer dia m'he sentit super acollit aquí, la natura, m'encanta el país. I en aquest sentit, doncs, bueno, així ho demostro, no? Porto 8 anys ja aquí i 3 equips i, bueno, la veritat és que m'han tractat molt bé en els 3 i ara estic passant per un bon moment. El segon any amb l'Andorra, amb el que va passar amb l'Emili Vicente, a mi personalment em va afectar bastant i va ser, crec que bàsicament, el motiu clau per marxar, per canviar una mica els aires. I vaig dir, bueno, anem a provar la Lliga Andorrana, a veure què tal. I bueno, la veritat és que el primer any em va costar bastant adaptar-me al club, a la Lliga, sobretot, però amb premi d'haver guanyat la Lliga i l'experiència d'anar a Europa, la Champions, bueno. Sí que sents, aquests moments són els que realment et sents important, futbolista, no? I, bueno, a poc a poc la Lliga ha anat creixent i en aquest sentit, doncs mira, ja van 6 les temporades que estic aquí. L'Atlètic, bueno, en aquest cas, el Presi, no? Crec que fa 3 temporades, no? Va agafar l'equip a segona, Fabio i companyia, van pujar l'equip, projecte nou, ambiciós, president... Bueno, i mira, ara ens trobem al capdavant de la classificació, esperem que la puguem mantenir fins a final de temporada. I la veritat és que tenim un equip espectacular, ja no només en el nivell, sinó percep, no? Bon ambient, una bona pinya, no? Paro fredament a pensar a nivell de jugadors. Ja quan vaig arribar, de fet, vaig fitxar pel Santa Coloma i venia a reemplaçar, no, el lloc de Joan Capdevila. Però la veritat és que sí, la Lliga ha crescut moltíssim, els jugadors, sobretot.
fan que bueno, cada any sigui més complicat guanyar-la, no? Al final no et queda una altra que donar el millor de tu sempre, i en aquest sentit és el que vaig haver de fer, donar el millor i bueno, mira, l'any que vaig arribar crec que portàvem quatre lligues i em vam poder guanyar dos més. Sí, al final, bueno, són etapes, no? Són moments, són dinàmiques, i ara mateix pues, estàs de dolç i s'ha d'aprofitar. Al final, tot el que és corners, pilota aturada, hi ha moltíssims equips que viuen d'elles, no? D'aquestes accions, i personalment bueno, estic, ja dic, en un moment de confiança i bueno, tot el que sigui generar perill i si pot acabar convertint-se en gol o en assistència, doncs benvingut. Al principi, el primer que penso és l'he de xutar. Després sí que és veritat que bueno, la reflexiones, normalment pues, no vas a xutar-la sol, veu algun company, valores l'opció de jugar en curt, de buscar bueno, aquesta malícia, no? Aquesta maldat de generar alguna cosa diferent perquè l'acció pugui acabar amb gol. I bueno, en aquest sentit, sempre pues, valorar-ho amb el company i si es veu amb confiança i la situació de la pilota és oportuna per tirar directe, pues, a barraca. Ara ja van 28, no? I ho anem corregint una mica, però sí que és veritat que dins del camp m'agrada fer més enemics que amics. Però bueno, tot es queda dins del verd i al final, ja et dic, és que no... Costa molt separar, portar-te bé amb el teu rival, que al final és el que et pot menjar l'entrepà de l'acabar el partit, no? Com diem. En aquest sentit, si li pots fotre, li fots i que no te la foti ella a tu. És futbol. Guanyes un duel individual, al final per actitud, perquè al final els duels individuals poques vegades són d'aptitud, no? Són més aviat d'actitud. I quan el guanyes és perquè has anat més fort que ell, has anat més intens, i això pues, et reconforta, no? A nivell individual. Sempre m'agrada tenir aquesta pressió de, bueno, típic, no? Que vas a xutar una falta o quan vas a xutar un penalti, que et fiquin una miqueta nerviós, m'agrada. Hi ha jugadors que entenc que els hi pot perjudicar. Jo crec que personalment a mi em reconforta, com te comentava, sí. Bueno, doncs en aquells moments em trobava jugant al Lleida, al filial, amb dinàmica de primer equip, entrenant bastant amb el primer equip, amb Pau Bosch, entre altres. I bueno, el Tete, el porter que ara està amb la Massana, crec, el Jordi Rodríguez, crec que es diu, el seu pare estava ficat a la Junta o tenia algun contacte de la Junta de l'Andorra i bueno, venia bastant a veure els partits del filial del Lleida i bueno, em va dir que a l'acabar la temporada que volia parlar amb mi, que el tema de l'Andorra, i vaig tirar-me a la piscina i la veritat que no me n'arrepenteixo. Bueno, al final, dins de que la Champions és un àmbit molt, molt gran, no? Nosaltres juguem les prèvies, però al final és algo desitjat, no? És com complir un somni, no? En aquest sentit. No ho pot dir tothom, realment. Però ja et dic, sí que és veritat que són les prèvies, però al mateix moment no ens hem de treure ningú mèrit. Sí que és un país petit, però hi ha 8 equips i hi ha una sola plaça. Al final s'ha de guanyar la Lliga per poder optar-hi.